Em vaig comprar una moto super molongui, nen. Edició exclusiva de color verd Xbox. Sí, aquí la teniu. És la petarda. Es diu petarda, aquesta moto. Mira, faig trompos de moto. Tenim el garatge a tonejar la moto. Què passa, penya? Hola, vostè em dirà, senyor Calp. Vinc a posar una reclamació. Ostres, Joan Marc, disculpa que vaig... Mira què ha fet el teu company mecànic amb la meva moto. Joan Marc, que segueix veient blanc. Que té algun problema amb... Sí, té un problema molt greu. Mira la moto. La veus? La veus? Ah, aquí hi ha Vespa. Sí, la veig. Tu creus Que sí, que és prou verda, aquesta moto? No és prou verda. No és prou verda. Hòstia, Jo li vaig dir un color verd llampant i m'ha posat una merda de verd oliva que no es veu. Això què és, tio? Això no imposa. Jo, si vol, li pinto la moto de la meva butxaca. Ara, això mateix. Espavila. Jo li ensenyo tots els verds que hi ha, d'acord? Verd èpic. I vostè em diu quin li agrada més. Així mateix? Així mateix. Ara li agrada més aquest verd? No, és una basura, però com a mínim és una mica més èpic. Però, collons, és vostè molt exigent, eh? No és prou verd, senyor mecànic. Però... A veure, vostè m'havia dit que es deia... Pitu. Hòstia, vostè és el famós Pitu. Jo famós? Famós de què? No sé de què em parles. Em van dir que vostè era... psicòleg. Psicòleg, sí, esclar. Soc el doctor Pitu, especialista en meditació plastificada. Amb què? M'ha dit què? Meditació plastificada. És una tècnica novedosa. No sé jo si molta pinta de psicòleg té vostè. Més pinta que el verd de la meva moto. Tens problemes mentals? Tinc problemes sentimentals, podríem dir. I mentals també, ha quedat clar, això també. No em podria fer la consulta ara mateix? Hòstia, sí, home, però hem de buscar l'entorn adequat. Bueno, no es preocupi, vingui i agafem la meva moto i anem a l'entorn adequat que vostè cregui convenient. A la seva consulta seria un lloc perfecte. Doncs vinga, anem a la consulta. Tinc el seu número guardat, que me'l va donar una mecànica. Qui t'ha donat el meu número? Una de les meves treballadores que em va molestar enmig d'una cita. No haurà sigut la Iana. Com ho sap? Tu coneixes a la Iana? Sí, treballa per mi, la Iana. Que petit és el món. I tu com et deies? Jo em dic Joan Marc, sóc el cap de mecànics de... Quan costen les seves consultes? Bueno, ja ho parlarem. Com que ja ho parlarem? És part de la teràpia. És part de la teràpia. Posar-hi risc i emoció. És el principi d'un camí. Joan Marc. Confia en el plàstic, Joan Marc. Vinga, ja m'ha arribat a la consulta. Aparta que em puguis. Com que ja m'ha arribat? És aquí. Collons, però aquí és on m'he despertat avui. Ai, mira, són veïns? M'està dient que aquest basurer és la seva consulta de merda? Però si és espectacular. Mira quines vistes. Mira quines vistes. Espectacular, diu, però si vas aquí amb descalç et claves 50.000 xeringues. És part de la teràpia, Joan Marc. Accepta la teràpia, Joan Marc. És el primer pas. Vinga, anem a seure a la consulta. A un collons. No sé, busquem un racó que no hi hagi rates, espera. Collons, a sobre amb... Vinga, seu. Tu relaxa't. Deixa't portar. Ui, aquí fa una mica de pudoreta, eh? Estàs relaxat, Joan Marc?
Bueno, estic una mica incòmode pel lloc, però bueno. Tu no et preocupis, espera que et poso una mica de música relaxant. Relaxa't, Joan Marc. Em relaxo, em relaxo. Que estàs enamorat, Joan Marc. I vostè com ho sap, això? Se't veu a la cara, Joan Marc. Tant se'm nota? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Què et passa, Joan Marc? Tens el Doncs- cor trencat, Joan Sí, Marc? tinc el cor trencat, doctor Hype. Qui te l'ha trencat? Hi ha una noia que m'agrada molt i no em fa cas. Què puc fer? Bueno, un dia que vaig tenir un fort accident que no me'n recordo de què era, doncs la primera cara que vaig veure va ser la seva i em vaig enamorar. A primera vista. Estàs segur que no anaves fins dalt d'antibiòtics, Joan Marc? Vas tirar-li fitxa, Joan Marc? Bueno, vaig intentar-ho, vaig tirar-li una mica d'indirectes i de més. Després, a l'acabar la cita, doncs, la vaig acompanyar a l'hospital i ja està. Bé, Joan Marc, i per què no l'has tornat a trucar? Sí, la vaig tornar a trucar la setmana passada, no l'altra. Vam quedar els dos sols. Segona cita. I no l'has tornat a trucar? Des d'aleshores, no. Truca-la, hi és ara, truca-la. Digue-li que vingui. Hòstia, no, quina vergonya. Sí, ara la truques. Jo crec que s'espantarà, si ve aquí. Que s'espanti. És No, part no, és jo- part de la teràpia, Joan Marc. Has d'afrontar les teves pors. Bé, truca-la i li dius que vingui. Hòstia, no sé si podrà, Jo si vol la truco, però... Tu truca-la. Vinga, espavila. Collons, Què passa, Joan Marc? que crec que l'he cagat una mica, Pito. I es veu que està enfadada amb mi. Per què està enfadada amb tu? Desagraïda. Perquè es veu que l'últim cop li vaig dir que era una manipuladora. Però... Però tu I que estàs s'aprofitava... tonto. Tu estàs tonto. Per què li dius aquestes coses, a veure? Perquè és que estava molt nerviós en aquell moment, volia quedar amb ella i cada 2 per 3 se n'anava amb un noi. I hem quedat a un bar. Oh, sí, que t'ha dit que sí. Sí. De fet, hauríem d'anar tirant cap al bar. Doncs vinga, porta'm al bar. Vinga, anem al bar a parlar amb la Emma. Et sortirà cara això, Joan Marc, Oh, que bonic aquest joc, Bahama Mamas. Això està més mort. Està més mort que la teva vida romàntica. Estàs nerviós? Una mica, la veritat, perquè no sé com... És part de la teràpia, Joan Marc. Com? És part de la teràpia. La Emma què fa? Ve o no ve? Ara què passa? Pues, no sé, jo crec que sí que s'ha enfadat amb mi, Ara que no vindrà? Truca-la No ho un sé. altre cop. No vull ser pesat. No vull ser pesat. A que la truco jo? Però si no saps el telèfon. Doncs me'l dones. I una merda te'l dono. Com que no? És part de la teràpia, Joan Marc. És Sí, part de la tot. teràpia. Tot és part de la teràpia. Confia en el plàstic, Joan Marc. Què passa, que tens pressa o què? No tinc pressa. Truca a l'Emma, truca-la, t'està esperant. O truques a l'Emma ara mateix, o et facturo el doble. Hòstia, tu, tot per la pasta, ets un passatero. Jo ho fa... És part de la teràpia, Joan Marc, és part de la teràpia. Collons, però si... Vols trucar a l'Emma d'una vegada? Vols trucar a l'Emma? Dóna'm el telèfon, dóna'm el telèfon. Espavila, Joan Marc, o no mullaràs mai. Però és que ja té nòvio. Aquesta nit és la teva nit, o triomfes avui, o te'n vas sol al llit. T'ha fet gràcia aquesta, Soc Ai, mare boníssim, meva. o no soc bon? Soc el millor psicòleg de la història, joder.
No has pensat mai a fer-te humorista o alguna així? Això és molt seriós, Joan Marc? Això és molt seriós, Joan Marc. Estem parlant de la teva vida sentimental, Joan Marc. No Ja ho t'ho sé, estàs ja. prenent seriosament. Jo em relaxo. Tens dues opcions, Joan Marc. Les dues involucren la teva mà esquerra. Què tocarà la mà esquerra del Joan Marc? Aquesta Jo a nit? l'Emma l'estimo per com és, no pel seu físic, No ens equivoquem. Tocarà les tecles del mòbil per marcar el número de l'Emma? O es tocarà la bragueta, sol i trist? Ets un marrano. Marrano ets tu. Que marranot, tu. Crec que m'ha deixat tirat, T'ha deixat tirat? Que t'ha deixat tirat? Sí, m'ha deixat tirat, perquè no ve. Però què s'ha... Anem de festa. Anem de festa ara mateix i anem a buscar... Anem a buscar l'amor de la teva vida. Però sí, Parlar amb l'Emma, què s'ha cregut? què puc fer per oblidar-la? Anem de festa. Anem a buscar la teva mitja taronja. Vine, porta'm en moto. Vinga. La festa ens espera, Joan Marc. Anem a buscar la teva mitja taronja. A on, a on? No sé, porta'm a un lloc on hi hagi festa. Vinga, tira. Cap a on? Anem a buscar... femelles. Busca, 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 gosset. Ara repeteix amb mi. Au! Crec que estàs una mica malament, Soc un llop. I busco la meva caputxeta. Repeteix amb mi, Joan Marc. Soc un llop i busco la meva caputxeta. No diré això, estàs una mica boig. És part de la teràpia, Joan Marc. És part de la teràpia. Estàs una mica boig, I busco la meva caputxeta. Estàs una mica boig. I repeteix. Que no repetiré aquestes tonteries, vull dir... m'estàs fent tornar tu més boig del que estava. Vols fer el favor de prendre la teràpia seriosament o et cobraré 3 vegades més? Un moment, senyora, estem fent teràpia, vale? No es posi nerviosa, senyora. Que t'esperis. Pues no tira, això. I ara què fem? Hem d'anar caminant? Pues crec que sí. Senyora! Senyora, Pues- coneix el Joan Marc? Pues quedis aquí És un davant. llop i busca la seva caputxeta. És un llop. Quedis aquí davant, quedis aquí davant. No se'n vagi, senyora. Està... Sí, serà desgraciada. Potser és l'amor de la seva vida i l'està deixant escapar. Com es diu de cognom, la Emma? Promets que no te'n riuràs. No. De cognom es diu Nems. Emma... Collons. T'he dit que no. M'havies promès que no riuries. Es diu Emma Nems. No, tu has dit, em promets que no riuràs i jo t'he dit, no. Estic pensant una cosa. Què? Tu saps que hi ha una cosa que es diu Twitter, oi? Sí. I que qualsevol habitant de la ciutat pot escriure un missatge al Twitter i tothom, inclòs la M&M's, el veurà. Què fas? Què estàs intentant, Pito? Res. Què collons estàs intentant, Pito? Jo res. És part de la teràpia, Joan Marc. Me cago en la puta. És part de la teràpia, Joan Marc. Me cago en la puta. No et posis nerviós. Com que no em posi nerviós? No et Com que posis no em posi... nerviós.
És Per part què de no la em posis? teràpia. Has tocat un taxi ja? Què part de la teràpia i què hòsties? No t'enfadis, home. Estic enfadat molt, amb tu. Vull que em tornis els diners. No, és part de la teràpia, Joan Marc. T'hauria de cobrar en plus perquè m'acabes de pagar. Hòstia, tu, és que no m'agrada caminar. Escolta, Digue'm, la Emma està treballant? pues possiblement estigui treballant, no ho Llavors, sé. si et fas mal, la podràs veure. I què proposes? Se m'ha acudit una idea. Digue'm. Hòstia, Cau al terra, cau al terra. però per què? Per què em vols pagar? Tu Ah, fes que estàs fatal, tio. Posa la Ja. cara, posa la cara. Ja ho entenc. Fot-me, no tinguis por, que jo sóc fort. No res, però et cobraré un plus per fer-me mal els punys, eh? Però si Posa la cara, posa la cara. Si sóc jo. Hòstia, jo per amor el que faci falta. Torna. T'està sortint sang del nas, Joan Marc. Estàs bé? Estàs bé? Estàs bé, Joan Marc? Sí, Pues llavors jo... te'n foto més. Pega'm més. Ara. Joan Marc? Joan Marc, em sents? Em sents, Joan Marc? Joan Marc! Estàs inconscient? Joder, vaig a trucar una ambulància, Joan Marc. Emma, ja venim a veure't. Sí! O sigui, a veure si l'hauré matat, de veritat. Li hauré de cobrar un plus. Per acollonir-me. A sobre m'ha fet mal al puny. Senyor! L'hem de portar a l'hospital. Dios. L'hem de portar a l'hospital, és molt urgent. No hi ha temps per explicacions. Va, espera't que ho dic per ràdio, que jo estava fora de servei i he vingut abans possible. Corre, ràpid, Vale. que està molt malament. L'hem de portar a l'hospital, ràpid. Ja, espera't. Vinga, que es mor, que es morirà, tio. L'hem de portar a l'hospital Els urgentment. bones, home, tenien feina, vull dir, com que sabia que anaves tu, dic, bueno, dic, que vagi el primer i ja vaig jo després. No, si és que jo en teoria no anava a venir, però dic, bueno, em passo a veure si hi ha algú anat. I com que no he vist a ningú, dic, oh, fuck. I m'han demanat que el porti a l'hospital, però és que no m'ho sé. Que està mig viu, Qui és tio. aquest senyor? Era el Joan Marc. Ah, vale, veus, deia jo que em sonava, El pots portar tu en l'ambulància? Sí. Me'l carregues tu? Que vingui el Pitu també. Sí. Jo estic allà amb tu, Joan Marc. No et preocupis. Pitu, Què passa? vine amb mi. Sí, home, sí. Puc entrar a l'ambulància, senyor? Nino. Joan Marc, aguanta! Aguanta, Joan Marc, aguanta. Pitu. Què passa? És part de la teràpia, Joan Marc. És part de la teràpia. No et preocupis, Joan Marc, és part de la teràpia. Teràpia de què? És una història molt llarga. Ja us l'explicaré a l'hospital. Doncs ara mirarem a veure qui l'atén. És molt important A veure, que sigui l'M&M's. L'Emma? Sí, és la seva Doncs doctora de confiança. pregunti per ella, que crec que està per aquí, D'acord. Joan Marc, Vinga, a veure, que l'agafo. Com no, en Joan Marc? necessitem l'M&M's, ràpid. És molt urgent. Mira, allí la tens, l'Emma. Tu ets l'M&M's? El Joan Marc. Emma, et porto el Joan Marc aquí damunt. El Joan Marc s'ha fet Mira, molt mira. mal. Et necessita. Bueno, vaig cap dins, Anem. Ei, m'ajudeu amb aquest? Vale. És el Joan Marc. Què dius, un altre cop? Necessitem a la doctora Emma. És molt urgent. És molt urgent. No, l'Emma no està disponible. Oh, no. Vale, passa cap allà. Que no puc.
Joan Marc, Bueno. aguanta! És part de la teràpia, Joan Marc, és part de la teràpia. És part de la teràpia, Joan Marc, aguanta. Necessitem a la doctora Joder. Emma, urgentment. L'Emma està fora i no La està... doctora Emma no sé- està en situació ara. No, ara mateix crec que no. El Joan Marc no sobreviurà. En Joan Marc sobreviu a base de ratafia, Se creu. li ha trencat el cor. No ho enteneu. Hòstia puta. Pues Aquí li se li ha treuen trencat el licor i ja cor. està. El Joan Marc. Per què se li ha trencat el cor? Ha vist l'Emma liant-se amb una altra persona? És una història molt llarga, però això ara no és l'important. Vale. I hem de salvar la vida. Sí, això passarà, no et preocupis. Ja ara què faig, nen? Entro a saco? M'espero? Estic nerviós. Estic nerviós. Estic nerviós perquè com es mori, no em pagarà la teràpia. Per un client que pillo, joder, és que... Jo només volia una moto de color verd fosforito. No era tan difícil. No era tan difícil, Joan Marc. Només l'havies de pintar del color correcte, Joan Marc. Aguanta, Joan Marc! És part de la teràpia, Joan Marc. Aquesta és l'Emma? Aquesta qui és? A la taula. És l'Emma! Hem aconseguit reunir l'Emma i el Joan Marc. Soc boníssim. Soc boníssim. Soc boníssim. Soc boníssim. Visca el doctor Pito. Visca el doctor Pito. Mireu-los, mireu-los, que romàntic. Què deuen estar parlant? Què deuen estar parlant? De què deuen estar parlant? Doctora. Bones. Com està el Joan Marc? No ho sé, únicament sé que té pols. Em sembla que hem de parlar. Tu ets l'Emma, oi? I jo sóc l'Emma, sí. Emma, tu saps. Encantada. Jo sóc el Pito. Encantada, Pito. Sóc el psicòleg del Joan Marc. Ah, vostè és el nou psicòleg de la ciutat. Sí. Doncs encantada. Avui hem intentat fer teràpia amb el Joan Marc i s'ha posat molt trist. I això? Això és una conversa privada, home! Podeu apartar-vos un moment? S'ha posat molt trist. Perquè t'estima, Emma. El Joan Marc t'estima. I avui et volia veure. I es pensa que t'has enfadat amb ell. Pito, Què passa? què li ha passat a Joan Marc? És una cosa molt llarga d'explicar, però deixem-ho... És part de la teràpia, Emma. Pito, Què passa? què li has fet al Joan Marc? És part de la teràpia, no puc Pito. explicar... No puc Què li has fet explicar-ho. al Joan Marc? És part de la teràpia, és confidencialitat. Confidencialitat entre client i pacient. No te'n vagis, Emma. Va, t'explicaré. Josep, T'explicaré. No, que t'explico. T'explicaré. T'explicaré. Però per què? Què està passant? Que t'explico. Joder, com me l'has liat, No me l'ha vist, Emma. Però em pots explicar què està passant? Un moment, Josep. O sigui, m'acabes de dir... Pito, què li has fet al Joan Marc? El Joan Marc et volia veure. Vale. Aquesta era l'única manera. Oi, que l'hem liat. Emma, espera! Bueno, Espera, no corris! Tu has vist el que has fet? Acabes d'enviar una persona a l'hospital, Pito. Bé, tècnicament s'hi ha enviat ella. Jo només he executat la seva voluntat. Pito, Què passa? siguent un psicòleg, saps de molt lluny que no es pot fer això. I siguent una doctora, saps de molt lluny que no es pot vulnerar el protocol de confidencialitat entre doctor i pacient. Toma, tasca. Pito, Però què li has això no és fet? l'important. Pito, què li has fet? Això no és Pito, què li has l'important. fet? Però si ja t'he Pito, explicat. què li has fet? T'he Pito, què li explicat. has fet?
I tu què li has fet? O sigui, t'acabo d'explicar! No em disparis! No em disparis! Tranquil·litza't, Emma. Pitu, m'estàs posant molt nerviosa ara mateix. Jo t'he explicat la veritat. El Joan Marc et volia veure. Pitu, Què passa? Pitu, què li has fet al Joan Marc? No t'ho he explicat. Què li has fet al Joan Marc? T'acabo d'explicar. A l'altre també López. Ens tranquil·litzem una mica tots, sisplau. Però què està passant aquí? Aparta'ls de la carretera, sisplau. Què està passant aquí? Escolta, deixa'm anar. Per què m'estàs detenint? Jo no he fet res. No, no és detenir, és retenir, per saber el que cony està passant. D'acord. M'espero aquí. Tot anirà bé, Emma. Tot anirà bé, no et preocupis. Què ha passat? Diguem que la persona que està ingressada d'urgències a l'hospital s'hi ha ficat voluntàriament perquè era l'única manera de veure l'Emma. Se l'estima. I la solució era matant-se. No s'ha intentat matar. Només s'ha volgut fer mal perquè l'haguéssim de portar a urgències i que l'atengués l'Emma. I, evidentment, això li ha suposat un gran estrès emocional a la doctora Emma. I llavors per què t'estava apuntant a tu amb una arma? Perquè li he explicat la veritat, tot i que no ho hauria d'haver fet, perquè jo sóc el psicòleg del Joan Marc i això forma part del protocol de confidencialitat entre client i pacient, però com que m'ha amenaçat i m'ha tret la pistola, li he hagut d'explicar. I com sabia ella que tu tenies la informació aquesta? Perquè el Joan Marc li ha explicat abans que estava amb un psicòleg, que sóc jo. Algú em podria desemmanillar, si us plau? Algú seria tan amable de desemmanillar-me? Hola! Això és una mica fora de protocol, no? Hola! Senyors de la comissaria! Estic emmanillat i m'estic mullant. M'estic mullant. Li cobraré un plus per refredat al Joan Marc, que fliparà. Li puc parlar en confiança, senyor Estanislau. Afirmatiu. El senyor Joan Marc és una mica inestable, emocionalment, d'acord? Vostè sap Sí, no perquè és m'està explicant policia. res nou. Vostè sap perquè és policia i pot veure el seu registre. Que té bastants Sí, no. casos d'alcoholisme i agressivitat cap a altres persones. Sí, és un dels meus millors amics d'aquesta ciutat, en Joan Marc. Si me n'he anat jo a veure amb ell més d'un cop. Vostè sap que és una persona inestable i difícil de controlar. Afirmatiu. Però em sembla que vostè no sap que l'Emma és encara més inestable. Jo, a l'Emma, no la conec. El meu client és el Joan Marc i jo m'he de preocupar del meu client. Igual que vostè s'està preocupant de la seva amiga. M'estic preocupant de la meva amiga d'en Joan Marc i de vostè. Molt bé, està fent la seva feina de manera fantàstica. Jo ja li he donat la meva versió. Si el puc ajudar amb alguna altra cosa, D'acord, esperi un segon. perfecte. És culpa de l'Emma, tot això, Doncs vostè pot marxar, d'acord. Com està l'Emma, Estanislau? Ja li diré ara, en un moment. Sisplau. Ara vaig a veure-la i li dic. Digui-li que em sap molt greu el que ha passat i que jo només intentava que el Joan Marc no es fes mal a si mateix. D'acord. Ara li notificaré el que sàpiga, d'acord? El Joan Marc, puc entrar a l'hospital a veure el Joan Marc o la liaré una altra vegada? No, afirmatiu, pot entrar. Però Molt bueno, bé. que en principi no li ha de passar res amb ell, però d'acord, pot Bueno, entrar. sí, li passarà alguna cosa ara quan vegi la factura que li cobraré. Joder, Però vale. això ja és una altra història. Moltíssimes D'acord, gràcies per la seva Vinga. comprensió. Adéu. Adéu! Soc boníssim. Soc boníssim. Soc boníssim o no soc boníssim? Digueu-me que soc boníssim, si us plau. Anem a veure el Joan Marc. Joan Marc!
Joan Marc, on estàs? Joan Marc! On està el Joan Marc? Encara està allí? Mora meva. M'estic posant molt nerviós. A sobre em deté a mi la policia. És que fliparà. Fliparà en colors. Fliparà en color verd fluorescent. Joan Marc! Joan Marc, estàs viu? Pitu? Estàs viu? Sí, estic viu. No em veus aquí dret? El Joan Marc està a comissaria. D'acord, vaig a buscar-lo. Li sortirà car al Joan Marc, això. Li sortirà molt car. Ja li truca. Piti-tagui. Animal! Aprèn a conduir! Hòstia, això és el Joan Marc. Joan Marc? Joan Marc, és tu? Pitu. Sí, sóc jo. Espera, que pujo. Què collons ha passat? Joan Marc, estàs bé? Sí, jo estic bé. Doncs quan et passi la factura no estaràs tan bé, cabron. Per què? A veure, m'estàs espantant. Tu saps la que m'has liat? Jo? Tu saps la que m'has liat? Però què he fet jo? O sigui, com s'ha t'agut? Com s'ha t'agut? Quedar-te inconscient a posta i que t'enviïn a l'hospital per veure l'Emma. Però tu estàs tonto? Però... Què ha passat? Ha sigut això el que ha passat? Que t'has autolesionat? Perquè anar a l'hospital era l'única forma de veure l'Emma. Bueno, Hosti. t'he ajudat una mica, però perquè m'ho has demanat tu, vale? Però m'he autolesionat jo? Saps què m'ha fet la teva mitja taronja? Què t'ha Saps fet? què m'ha fet la teva mitja taronja? Què t'ha fet? M'ha amenaçat amb una pistola i m'ha explicat, m'ha exigit que li expliqués el que estava passant. Hòsties, què I saps què ha dius? passat llavors? Què ha passat? S'ha tornat loca i ha Per vingut què? la policia. Joder, I saps què ha passat llavors? què ha passat? Ens han retingut els dos. Me cau en la... I saps què ha passat llavors? Digue-m'ho tot de cop, sisplau, que si no m'agafaré un atac de cor. És que és molt llarg. M'han interrogat Qui t'ha interrogat? els policies Hòstia, no fotis. i m'han deixat anar. Saps què ha passat? Què ha passat quan t'han interrogat? Què Quan he has anat a dit? veure com estaves, els dos senyors metges que hi havia allà s'han posat solitos perquè estaven preocupats per l'Emma i han qüestionat la meva professió. I han dit que em denunciaran. Tot per culpa teva, Joan Marc. Joder. Has parlat amb l'Emma? Sí que he parlat amb l'Emma. I has dit alguna cosa bonica. No he pogut dir-li perquè està a la presó. Joan Marc, has d'anar a la presó i parlar amb ella. Li has dit alguna cosa dels meus sentiments a l'Emma? A veure, Joan Marc, intel·lectual, si una dona t'apunta amb una pistola al cap, tu li diries alguna mentida? Jo no. Resposta correcta, Joan Marc, però ei, no et preocupis. Saps per què, Joan Marc? Però li has dit o no? Saps per què no t'has de preocupar, Joan Marc? Per què? És part de la teràpia, Joan Marc. Crec que Estàs estic molt molt bo, loco jo. escolta. Digue'm. Què fas tant amb el mòbil? No estaràs parlant amb l'Emma, no? No, li he enviat un missatge. Un Què li has moment. dit? Què li has dit a l'Emma? M'ha enviat un parell de missatges des de la presó. Ah, sí? Sí. Que es veu que l'han tancat o alguna així. Home, clar, perquè m'ha amenaçat amb una pistola. Quasi em dispara, Collons, però... I a això a la porta de l'hospital, saps? Això a la porta de l'hospital. A tu et sembla normal? Joan Marc, Doncs- no em menteixis. M'ha posat entre les cordes. Què t'ha dit l'Emma? Crec que l'Emma està enfadada amb tu. És que clar, veus per què soc car? Veus per què soc car? Collons, O sigui, em surt... Tu m'obligues
tu m'obligues a que et foti d'hòsties. Tu m'obligues a que et foti d'hòsties. I jo t'he dit, que això és mala idea. Això és mala idea, Joan Marc, però tu no, que la vull veure, que la vull veure. Vinga. I ara a sobre el dolent soc jo. M'ha dit l'Emma que si l'aprecio que et deixi de veure. O sigui, a sobre em roba el client. Molt bé, Joan Marc. Això et sortirà molt car. Però, Com que em sortirà molt car? és part de la teràpia, Joan Marc. És part de la teràpia. Però com que em sortirà molt car? Si he acabat a l'hospital. Perquè has Com és que m'ha volgut. sortit... No has acabat a l'hospital. Aquesta història, Joan Marc, encara no l'has acabat. Aquesta història s'acaba... Hola! Aquesta història l'acabes ara, aquí dins. T'enfrontes a l'Emma No i puc. expliques els teus sentiments. M'acaba d'enviar un missatge a l'Emma preguntant-me on soc. Bé. Queda amb ella. Sí, però no sé si em voldrà veure amb tu, ja t'ho No, dic. jo sortiria abans, no et preocupis. Vine, Pitu, vine. Això són per les molèsties. Les molèsties, veuràs tu. Veuràs tu quan et passi la factura. Veuràs tu quan et passi la factura. Fliparàs. Però t'estàs rient de la meva professió, tu també? Com que 3.000 si m'estic... dòlars? 3.000 dòlars per ser encanonat per una psicòpata? Qüestionat no, per la policia? Denigrats a l'hospital? no li diguis psicòpata. No que a t'ho més corres gens, però bé, has escampat tots els meus secrets. jo me'n vaig. Primer de tot, Vinga, els deixem. Pitu, quiet. Pitu, Què passa? Ui, aquesta dona em fa por. Aquesta dona em fa por. Pitu. Bueno, perdona pel meu comportament, sé que no ha sigut el més adient. Em sap moltíssim de greu. És que ja venia arrastrant una cosa i ho he pagat amb tu, però em sap moltíssim greu. Ha sigut Mal. tot culpa meva. Veieu com aquesta Però- ciutat necessita psicòlegs? Si és que no em fa cas ningú. Pitu, entenc que... o sigui, no pots ser psicòleg. Ja estem una altra vegada amb el mateix. Pitu, Què el passa? Joan Marc necessitava la teva ajuda Pregunta-li a ell. i tu li has dit que s'autoferís. O sigui, ho veus normal? Com que li he dit jo que s'autoferís? Això no és veritat. Un moment, sisplau. Joan Marc, porto 3 dies esperant a que et despertessis perquè tenia ganes de parlar amb tu i aclarir les coses. Si és que era tan fàcil com trucar-la, si és que li he dit, si és que em desespero. Però és Em que si desespero. t'ho he dit 1000 vegades, Pitu, jo no vull ser el puto pesat de merda, saps? I menys m'agrada controlar les persones, i ja t'ho he dit 1000 cops, Emma. Quants cops t'ho he dit que no m'agrada estar-te cada dia al puto darrere perquè no vull ser el típic pesat de que et va llepant el cul? Uf, no estic preparat per dir-t'ho, Emma. Joan Marc, digues la veritat. És part de la teràpia, Joan Marc. Mira, Pitu, estic és part de la teràpia fins als sants collons. Fins als putos collons de Déu. Digue-m'ho a mi. Jo és que no... Prefereixo més no discutir-ho per no endur-me les carbasses, saps el que et vull dir, Pitu? Però que, a veure, És una cosa que no suportaria, saps? una cosa és dir el que penses i una altra cosa és que hagis de sucar per fer-ho. Saps el que vull dir? No passa res perquè li diguis que l'estimes, encara que ella no et correspongui. Es tracta de ser honest i sincer, perquè és l'única forma en la que et respectin. Inútil. Si és que se us va explicar tot, Però és que si rebo un no, el món se'm ve a sobre. Doncs si reps un no, ho superaràs i trobaràs una altra persona. O la mà esquerra. Sí, i aquí collons trobaré. Vale. Donem una mica d'espai a Perdoneu, aquestes dues persones.
Zerocat, digue'ns el que està passant, que no ens entenem. El Buti s'està declarant. Que bonic. A veure si suca. Creieu que sucarà? Sucarà el Buti? Fem una enquesta? Anem a fer una enquesta. A veure si suca el Buti. Camulli. Ui. Ui, que l'ha deixat sol. Ui, que marxen separats. Avui no suca. Avui no suca. I tu? Estàs bé, Emma? Estic bé, com estàs tu? Estic esgotat. Ja no sé ni què dir. Espera que no et sento, que hi ha molt soroll. Pots repetir? Tens el títol de psicòleg? Evidentment, de la Universitat de Taiwan. Vale. Tens algun altre pacient a part del Joan Marc? Ara mateix no. Vale. Vols la meva targeta? Si em pots passar el teu número, sisplau? T'ho agrairia. Per què el vols? Per denunciar-me? O perquè fem una teràpia? Per poder parlar amb tu de psicòleg a psicòleg. Però tu ets psicòloga també? Jo sóc psicòloga, sí. Tens el títol? Tinc el títol. De quina universitat? Pues d'aquesta, la vaig fer aquí. Quina, perdona? Aquesta, la que hi ha aquí, a Los Santos, me la va fer la meva jefa. Aquí n'hi ha una? Sí. Ah, sí? Sí. No ho sabia. Vale, Pitu, perfecte. Doncs ja et tinc i si necessito qualsevol cosa o tu necessites qualsevol cosa em dius, vale? Espero que et vagi molt bé, Emma. No sé el que ha passat. Igualment, igualment. Estem en contacte, vale? Vinga, sigues molt feliç. Adéu! Em denunciarà. Aquesta em denuncia. A veure, un moment. Què passa, Joan Marc? Com anem, Pitu? Com estàs? Com el puto cul. Què ha passat? Anem al taller i m'expliques. Aquí hi ha molta gent. Un moment, que ja hi ha un home, no sé si vol alguna cosa. Pues que s'esperi. Mira, la conversa amb l'hem anat com el puto cul. Per què? Perquè m'ha dit que m'estima com a amic. Mola! Això és progrés. No, això no és progrés. M'ha dit que m'estima com a amic. I què més vols? T'ha dit que no. Ara ja tens el no clar. Ja pots avançar en la teva vida. De res, Joan Marc. De res, veia puta teràpia de merda. Escolta, la teràpia no és perquè aquesta dona t'estimi. La teràpia és perquè moguis la teva vida en alguna direcció. Que estàs encallat. T'explico, Pitu. No sé per quin puto motiu em caus bé. Perquè soc boníssim. Soc el millor psicòleg de l'univers. Estàs tarat, no lo següent. I espero que no t'ho prenguis malament, però estàs com una puta cabra. No sé quin rotllo... És que esteu com una cabra, sou els altres. L'únic que havies de fer era trucar-la. 5 minuts. Emma, t'estimo. Vols tema o no vols tema? I a cagar. Però no. Ui, no, que no pot. Ui, que està ocupada. Ui, que no vull ser pesat, però és igual. Em vaig a destruir a mi mateix perquè així em curarà a l'hospital. Ui, Emma, t'estimo. Vinga, home, a cagar. Espavila. Pren el control de la teva vida. Confia en el plàstic. I sobretot, saps què, Joan Marc? Ja tornes amb aquesta puta merda del plàstic, què? Tot és part de la teràpia. Estem aquí per parlar sobre mi? O estem aquí per parlar sobre tu i sobre la factura? No et prens la teràpia seriosament, Joan Marc, i això es paga molt car. Que no... Puja al cotxe. I ara on em portaràs? Jo he d'anar a dormir ja. Estic cansat, estic esgotat i encara no he cobrat. 6.000 putos dòlars. Què collons més vols? 6.000 putos dòlars. Mira, entre tu i l'Emma m'esteu tornant boig. Literalment boig. El que passa és que vols donar la culpa dels teus problemes als altres. Doncs no, Joan Marc.
L'únic problema aquí ets tu. I què vols? Que acabi amb el meu puto problema, que em suïcidi? No, primer em pagues i després fem una altra teràpia, Joan Marc. Necessites més teràpia, Joan Marc. Vinga, va, porta'm a la consulta, que vaig a fer la paperassa, i ja em pensaré si t'ho cobro. En el fons em caus bé, Joan Marc. Som dos llops salvatges a la carretera. Busquem la caputxeta del Joan Marc. Au! Vinga, Joan Marc, fes el llop, va. Vinga, anima't. Com Fes el llop. Au! que no faré el llop? Au! Vinga, enrotlla't, home. Després de tot el que hem passat junts. Mira, et faré un pacte. Si fas el llop, no et cobraré el que em deus. I quan et dec? 2 milions de dòlars. Què dius, va, home, flipat? No, flipat no. 2 milions de dòlars. Ets un puto flipat. Però que soc Bill Gates, o què? És part de la teràpia, Joan Marc. Ni part de la teràpia ni Pots oblidar-te dels 2 milions de dòlars si fas un udol de llop com Déu mana. Au! Vull sentir-te udolar, Joan Marc. Necessites fer progressos. Qui creus que udolar és un puto progrés? És part de la teràpia. A veure, treu el llop, Joan Marc. Treu el llop. Mira, ho faré perquè callis una puta vegada amb el puto llop, vale? Udola, Joan Marc. Au! Vaya merda d'udol. Content? Vaya merda d'udol. Ah, cabron, seràs cabron? Ara que tornarem a anar a l'hospital, tu i jo? Per 2 milions de dòlars tu podries haver currat una mica més. Aquí ho deixo. Saps què? I què vols que faci? Mira, no sé què faràs tu. Jo me'n vaig a dormir. Aquí dormo. Aquesta capsa d'aquí. La meva capsa de cartró. En compte que no te la cremin, eh? Ah, només em falta Bona això avui, ja. Vinga, a cagar. Ja ens veurem un altre dia, eh? Ui, no sé jo. Ei, Joan Marc. Joan Marc. Joan Marc, vine, acosta't. Au! Puto llop de merda.